Prova pilota a Cubelles en la recuperació d'un sistema dunar a la platja de la Mota de Sant Pere, on s'hi ha plantat espècies autòctones sobre una escullera de pedra. Cubelles ha demanat al Ministeri per a la Transició Ecològica elaborar un estudi al municipi per determinar aquesta possibilitat de crear un sistema dunar sobre roques. Un assaig que, si funciona, es podria aplicar també a altres zones del país. Per conèixer els resultats d'aquesta prova pilot, però, caldrà esperar almenys un any. Què tal, com estan? Amb aquesta i altres actuacions que ja té en marxa, Cubelles vol establir una protecció natural de la sorra a partir de les arrels de les plantes. Una solució que es pot aplicar en alguns punts del seu litoral i que pot ajudar a frenar la pèrdua de sorra. En parlarem de seguida al Blau Notícies d'avui, on també ens fixarem, per exemple, en nous conceptes referents a les pèrdues d'aigua a les xarxes municipals. La companyia d'aigües de Vilanova i la Geltrú està estenent una nova xarxa de distribució a diversos carrers del barri de Sant Joan. L'Agència Catalana de l'Aigua ha demanat per primera vegada a les companyies que facin auditories per saber el percentatge d'aigua que no es factura. La companyia d'aigües de Vilanova ja ha fet la seva pròpia auditoria i ha estat de les primeres a presentar-la. La millora de la xarxa i el canvi de comptadors per uns de digitals haurien de fer possible reduir les pèrdues, que s'han xifrat en un 26%. I a Vilanova, el pintor Lluís Amaré ha estat l'encarregat de fer el cartell que anuncia les festes de Sant Pere, la capital del Garraf, un programa que plega una seixantena d'actes relacionats amb la cultura i la tradició marinera. La processó marinera i els actes al voltant del patró dels mariners agafen el màxim protagonisme dins un programa que s'allargarà fins al 7 de juliol. I més cultura amb la Festa de la Poesia que torna a Sitges amb la 17a edició, que se celebrarà del 5 al 7 de juliol a diversos emplaçaments del municipi. El certamen vol homenatjar fins a 6 poetes amb llargues trajectòries i gran vocació per a la poesia, amb un conjunt d'actes musicals, teatrals i recitals. La Festa de la Poesia es reivindica com un certamen que personifica les seves activitats i que destaca per la seva singularitat. I en esports, el Club Bàsquet Roquetes no ha pogut culminar la temporada amb el títol de campió de Catalunya després de caure a les semifinals de la final a 6 disputada a les Roquetes davant un Premià que s'ha acabat enduent el títol. Els de Joan Pozo, que han fet un any històric proclamant-se campions de Lliga del seu grup i pujant a segona catalana, han acabat finalment en quarta posició general després de perdre també en la final de consolació davant el Sant Joan d'Espí. Ara ho vèiem en començar, Cubelles amplia les zones de recuperació de les dunes i la vegetació a la platja de la Mota de Sant Pere i ho fa amb la plantació d'espècies autòctones. Amb aquestes actuacions vol establir una protecció natural de la sorra a través de les arrels de les plantes, que està funcionant molt bé ja en el tram més proper a les Salines, on ja s'hi ha consolidat tot un ecosistema dunar. La nova ampliació porta a la part més propera a la desembocadura del Foix una prova pilot d'un sistema dunar sobre una escullera de pedra. Nova zona de recuperació d'un sistema dunar a Cubelles en aquesta zona de la platja de la Mota de Sant Pere, que es converteix en una prova pilot. El motiu és que sota d'aquesta sorra, que ara veiem, i on s'hi han plantat espècies autòctones, hi ha una escullera de pedra. Cubelles ha demanat al Ministeri per a la Transició Ecològica fer aquest estudi al municipi i veure si es pot arribar a crear un sistema dunar sobre roques. Un assaig que, si funciona, pot tenir recorregut en altres indrets. El que s'ha fet és posar sorra de manera artificial cobrint aquestes roques i una plantació. Llavors, amb aquest trosset, només és un petit trosset, anem a veure com reacciona. I dic prova pilot doncs, perquè no s'ha fet mai i és una prova que, si funciona, podrem extrapolar a més parts del municipi, però també podrem extrapolar a diferents municipis. No és una prova només per Cubelles, sinó que si té èxit i funciona, estarem demostrant una nova manera de restaurar el sistema dunar que pot ajudar altres platges d'altres parts del litoral català i estatal a consolidar-se. Mínim haurem d'esperar un any per veure com passa tot un cicle sencer de temporals d'hivern, cicles de vent,
de tramuntanes i mestrals que tenim aquí en aquesta zona i veure com consolida. Perquè es formi aquest sistema dunar, cal també que la ciutadania hi posi de la seva part i evitar aquesta imatge, la de petjades de persones i animals a les zones delimitades. A banda d'aquesta zona d'assaig, més a tocar de la desembocadura del riu Foix, Cubelles ha ampliat en un tram més la recuperació dels sistemes dunars que va començar per les Salines en una primera fase. S'han retirat espècies invasores i s'ha restaurat l'espai amb plantació autòctona de forma manual. L'objectiu és consolidar un sistema d'arrels que fixa la sorra i permet fer uns murs naturals. La seva importància, doncs, és la de protegir les platges, sobretot d'aquests temporals que tenim d'hivern, i alhora, doncs, també protegir, doncs, els nostres veïns, no?, que estan just aquí darrere, no? I amb això, doncs, el que aconseguim és que consolidi la platja com a una fortificació natural i alhora gestionem l'accessibilitat, no? Fins ara aquesta zona d'aquí, doncs, tothom podia passar per on volgués i ara, doncs, al delimitar-ho, doncs, facilitem els accessos als nostres veïns alhora que protegim el sistema dunar. Una mostra de l'èxit d'aquesta iniciativa es veu en zones on ja fa temps que es va crear un sistema dunar, com aquest espai de la mateixa platja de la Mota de Sant Pere, a tocar de l'antic port de la central tèrmica, on els primers pals de protecció han quedat enterrats i evidencia que les dunes han avançat. Una mesura, la de crear sistemes dunars, que no sempre es pot aplicar. A la platja llarga de Cubelles, a tocar del Club Marítim, hi havia tan poca sorra que el mar va engolir la platja fa un parell de mesos, arran de la borrasca Nelson. El govern ha confirmat avui que s'hi aportarà sorra com va sol·licitar el Ministeri, però encara no té una data. I la sequera que està patint Catalunya ha deixat al descobert que les xarxes de distribució d'aigua han quedat en molts casos obsoletes. L'Agència Catalana de l'Aigua demana a les companyies que facin auditories per saber el percentatge d'aigua que no es factura. Una part d'aquesta aigua es perd per culpa d'unes males instal·lacions, però hi ha una altra part que no s'arriba a cobrar per altres motius. La companyia d'aigües de Vilanova ja ha fet la seva pròpia auditoria. La companyia d'aigües de Vilanova i la Geltrú està estenent una nova xarxa de distribució a diversos carrers del barri de Sant Joan. És una nova xarxa de canonades de polietilè que permetrà tancar i deixar sense servei l'actual que distribueix l'aigua mitjançant unes canonades que en molts trams són de fibrociment. Amb aquesta actuació, la companyia vol continuar reduint les pèrdues que pateix el sistema. L'Agència Catalana de l'Aigua ha demanat auditories a totes les companyies que abasteixen municipis de més de 5.000 abonats. La companyia d'aigües ja l'ha fet i el resultat és que hi ha un 26% de pèrdues. Però dins d'aquest concepte de pèrdues s'inclou un percentatge important relacionat amb la mesura dels comptadors envellits i que podrien tenir un marge d'error entre el 5 i el 7%. Però també són pèrdues aquella aigua que no passa pels comptadors i no s'acaba facturant. Dintre del que podríem dir pèrdues, doncs, s'estableixen un parell o tres de criteris on del qual parlem de les pèrdues aparents, per exemple, seria un concepte d'aquelles doncs, cabals d'aigua que fem servir doncs, pel funcionament propi de la xarxa, per netejar els dipòsits o per subministrar alguna tipologia de subministrament urbana, com podria ser algun rec. Són cabals que no passen per comptador i es consideren pèrdua. Però això no vol dir que aquests cabals vagin directament al subsol perquè es perden de la xarxa. En els propers 4 anys, la companyia d'aigües de Vilanova i la Geltrú renovarà tots els comptadors d'abonats. Seran uns comptadors digitals que permetrà detectar una fuga en temps real. La renovació de la xarxa de distribució i aquests telecomptadors ajudaran a millorar els resultats d'estalvi de pèrdues que s'han anat reduint en els darrers anys. La feina feta els últims 10 anys, des de l'any 2021, que ens està donant resultats. L'any 2021 va ser l'any en què vam implementar les eines informàtiques que ens van permetre controlar totes aquelles eines més aviat físiques que havíem implementat i des de l'any 2021 que la curva és ascendent i en aquest sentit doncs, estem contents dels valors que estem tenint. Pensem que l'any 2024, respecte als valors que estan publicats de l'any 2022, pràcticament tenim una millora de 5 punts. L'auditoria és una oportunitat perquè els serveis, els ajuntaments, sàpiguin com tenen el servei, localitzin aquells llocs on han de millorar i poder prioritzar les seves inversions, la seva millora en la gestió i en el control. És la primera vegada que l'Agència Catalana de l'Aigua imposa aquestes auditories a les companyies i a partir d'ara s'haurà de presentar cada 2 anys.
i a les portes de l'estiu la Vilanova Pescadora surt a lluir. El 14 de juny la ciutat encetarà una nova edició de les festes de Sant Pere, amb què la ciutat vol desplegar un any més tota la història i el potencial del seu patrimoni mariner. El pintor Lluís Amaré s'ha fet càrrec de la il·lustració d'un cartell que mostra els balls populars en aquest entorn vinculat al mar, un vessant imprescindible de la capital del Garraf. El programa inclou una seixantena d'actes que s'allargaran fins al 7 de juliol. Lluís Amaré és l'autor del cartell que aquest any anuncia les festes de Sant Pere del barri de Mar de Vilanova. Amaré té una llarga trajectòria cartellista de molts esdeveniments festius de la ciutat, però és el primer cop que li han demanat fer el de les festes de Sant Pere. Sobretot hi ha tots els balls, aquests balls doncs, que us acompanyen, aquest tot festiu doncs, que té la festa de Sant Pere, però també hi ha aquesta xarxa que baixa del cel, també hi ha el sant. Hi ha molts elements petitets doncs, que també el que fan és dibuixar doncs, el que és el que aquestes festes tan importants, perquè al final doncs el mar és vida, que l'hem de cuidar. La Confraria de Pescadors és l'entitat encarregada d'organitzar aquestes festes que fusionen cultura i tradició marinera. El 2015 el Pòsit va rescatar aquesta festivitat que estava a punt de desaparèixer. Des d'aleshores el programa ha anat creixent fins a arribar a la seixantena d'actes previstos aquest any. El programa del 2015, doncs, amb prou feines eren 6 o 7 pàgines, hi havia una vintena d'actes, i bé, dintre de que tot les festivitats doncs, eren importants, sí que m'agrada recalcar doncs, que han passat tots aquests anys i avui en dia ens trobem amb unes festes o amb una festivitat que engloba més de 60 actes. La cercavila i la processó marinera és un dels actes més seguits d'aquestes festes. Un altre dels actes destacats de la programació és el concurs d'all cremat, que aquest any arriba a la 52a edició. L'editor del CEP Vilanança, Francesc Mestres, serà l'encarregat de llegir el pregó d'aquesta edició. I a Sitges, la Festa de la Poesia torna del 5 al 7 de juliol a diversos emplaçaments de la vila. La rebuda dels poetes, el recital d'amistat poètica entre generacions, l'espectacle Captura d'Ànimes o les visites als aparadors poètics són alguns dels actes destacats d'aquesta festa que ja fa 17 anys que desplega poesia a tocar del mar. El certamen que s'ha presentat aquest matí posa de relleu la paraula set, que sona igual que l'edició d'enguany, 17, i pretén homenatjar els 6 poetes que vindran amb activitats relacionades amb la música, el teatre i, com no podia ser d'altra manera, el recital de poemes. Els poetes homenatjats, tots ells amb llargues trajectòries i una gran vocació per la poesia, seran en Ramon Guillem, la vilafranquina Anna Gual, en Joan Tudó, l'Àngels Gregori, el barceloní Melcior Mateu i la darrera, de llengua castellana, Neus Aguado. El tret d'inici de la festa serà amb la ja tradicional rebuda dels poetes amb la cercavila musicada i el recital de poemes des dels balcons sitgedans. Com també és habitual ja, a la festa s'hi sumaran poetes més joves, músics i personalitats del teatre i, com a novetat, els alumnes de l'Escola Pia, que també tindran el seu espai en el certamen. Un altre acte serà l'espectacle personalitzat de la companyia de teatre La Tija, enguany a l'auditori de l'Escola Pia, on representaran l'espectacle conegut com la Captura d'Ànimes, un dels molts actes que personificaran aquesta festa de la poesia que destaca per la seva singularitat. El fet de que tots els actes siguin personalitzats doncs és una dificultat afegida, perquè nosaltres, clar, no programem recitals que ja funcionen o espectacles que ja estan rodant, sinó que els espectacles es fan especialment per la festa en qüestió i no es poden repetir enlloc més perquè, clar, no hi ha cap altre lloc on s'ajuntin precisament aquells 6 poetes i aquell concert personalitzat tingui raó de ser, o un espectacle com la Captura d'Ànimes, evidentment, no té sentit fora del context de la festa perquè parla dels poetes convidats a la festa. Tot el que es fa és pensant en cada un dels poetes en particular, en els seus gustos, en les seves dèries, en les seves... i després el caràcter ja propi de sitxetà, no? La rauxa, les ganes de festa i la creativitat i l'artesania, que també tot és molt, molt, molt artesanal. El clímax del certamen arribarà dissabte a la nit amb el recital de cloenda dels poetes convidats que se celebrarà al pati del Centre Cultural Miramar. Red Bar, Cusal, El Sortidor, Fisiolab i Tot a l'Esport, patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. A
Aquests dies els esports estem tirant de molta èpica, però aquesta vegada no ha pogut ser i el Club Bàsquet Roquetes no s'ha pogut fer amb el títol de campió de Catalunya després de caure a les semifinals, a la final a 6, davant el Premià. Xavi, tota una llàstima, perquè havien fet una temporada fantàstica, campions de Lliga, l'ascens de categoria, sí. I al final no ha estat possible. És allò que diem, que et queda mal regust de boca final, però que no pot entelar ni molt menys el fet que hagis fet la temporada que has fet, i fins i tot, malgrat l'organitzessis a casa, que aquesta és l'altra espineta que li ha quedat al conjunt de Joan Pozo. Havia fet el més complicat, ser campió de Lliga, després passar fins i tot també la primera eliminatòria davant del Círcul Batà, i ara quedava el millor del millor, és a dir, el dissabte jugar semifinals i en cas de guanyar el Premià poder fins i tot optar al títol de campió de Catalunya. És veritat que les coses es van quedar a mig camí perquè ja el dissabte els de Pozo van acabar caient davant d'aquest Premià que, per cert, ha acabat fent ple de victòries, no ha perdut ni un sol partit en tota la temporada, va guanyar la seva lliga, la del seu grup, amb un ple de victòries i a més ha guanyat tots els partits perquè l'endemà també va ser capaç de guanyar el Martinenc, que era l'altre equip classificat per la gran final. Pel que fa al Roquetes, doncs el que dèiem, derrota en les semis i en el partit pel tercer i quart lloc, que és aquell que fa menys il·lusió de jugar, però que ja que jugaven a casa, els de Pozo volien rubricar-ho amb una alegria davant de la seva afició, doncs tampoc va ser el Roquetes habitual que ens ha vingut acompanyant tota la temporada. Van començar molt bé, de fet el descans guanyaven de 6, 39 a 33, però el tercer quart no va ser bo, no va ser ni l'actitud ni el joc que ens té habituats aquest Club Bàsquet Roquetes, que ha quedat campió de territorial i que l'any vinent jugarà a segona catalana. El Sant Joan Despí ho va aprofitar i amb un parcial de 15 a 24 va acabar enduent-se aquests 4 puntets de marge, remuntant i posant-se per davant. Què va passar en l'últim quart? Doncs això que estem veient, nervis, perquè amb el partit 62 a 64, encara absolutament tot per jugar i alguna decisió arbitral que segurament podia haver caigut d'alguna altra banda, massa protestes a la banqueta roquetenca i això va acabar també amb molts tirs lliures per un Sant Joan Despí que ho va aprofitar i que amb un parcial final de 0-8 es va quedar gairebé 4 minuts sense el Roquetes, sense anotar. El Club Bàsquet Roquetes en el tram final de partit es va acabar enduent la victòria. Aquesta final de consolació, 62 a 72. El que dèiem és només un petit final agradolç a una temporada que ha estat boníssima i que, de fet, té el conjunt roquetenc ja pensant en l'any vinent. Ens comentava el propi Joan Pozo la setmana passada que ja té entrenadors, que ja té jugadors entrenant-se per mirar de ser reforços de cara a aquesta propera temporada i de l'ambició de jugar a segona catalana. Per tant, nota magnífica, un excel·lent, que llàstima, no és una matrícula. I en Pozo, per cert, apuntant cosetes a millorar, alguns detallets que no vol veure més. Hem tingut el partit controlat el primer i segon quart. El que passa és que a la segona part ens han entrat els nervis, ells han aconseguit contraatacs fàcils, nosaltres hem començat a no defensar i una cosa que no m'ha agradat és que hem començat a recriminar-nos algunes coses entre nosaltres, cosa que mai durant la temporada havia passat, però bueno, al final hi ha molts nervis, tothom li agrada guanyar i bueno, bé, però ha sigut una experiència molt maca, disfrutar d'aquesta Final Four aquí a casa amb el nostre públic, una llàstima que no hem pugut treure, però l'objectiu, que era el pujar a segona catalana, ja estava aconseguit i és amb el que ens quedem. Més coses. També tenim altres competicions que van finalitzant i en el món del futbol sala federat explicàvem la setmana passada que teníem ja resolució i, per tant, campió de Lliga i faltava saber què passava a la Copa, aquesta Copa que és batejada amb el nom de Pancho Bruna, en honor a Francesc Bruna, el mític col·laborador no només de la Lliga de Futbol Sala Vilanovina, sinó també d'aquesta casa, de Canal Blau. En la gran final, Tejados de la Rubia i Axerum. Per tant, els dos equips que s'havien enfrontat també en l'última jornada de Lliga. Aleshores, l'Axerum li va fastidiar la festa al Tejados de la Rubia perquè va guanyar l'Axerum i Tejados es va quedar sense opció de competir a Lliga, una Lliga que finalment acabaria enduent-se al Vila de Sitges i, per tant, d'alguna manera va haver-hi dolça revenja per aquest Tejados de la Rubia, que es va avançar amb un gol de Min. Va veure després com l'exjugador de futbol camp de la Penya Jove, Marc Valle, feia l'empat. L'acció és boníssima, la devolució de la paret, el
control i com després pot batre el porter 1-1. Es tornarien a avançar amb un puntet de sort als de groc, una altra vegada mitjançant Amin Zafti, un partit que va ser igualat i que l'Àxerum en cap moment acabaria donant per vençut. De fet, el dia abans s'havien disputat les semifinals. Tejados de la Rubia va guanyar 4-2 al Fusteria Álvaro Reformas i l'Àxerum va guanyar 3-0 l'Andamial. Al final, en la final de consolació, en el partit pel tercer i quart lloc, el tercer classificat va ser l'Andamial. I com veiem en el tram final de primera meitat, l'empat que va aconseguir Juan Mora des d'aquesta falta. Més faltes, estratègia. Boníssima la jugada que acaba amb el gol d'Adil Gamra per tornar a avançar al Tejados de la Rubia. Als 5 minutets, entre 5 i 10 minutets en l'arrencada de segona meitat, una altra acció del Tejados que acaba amb aquesta enorme aturada del porter de l'Àxerum i després un Àxerum que va saber triangular bé i que va tenir ocasions per forçar l'empat. No acabaria sent aquí, on hi ha 1.000 rebots i on una altra vegada les porteries eviten els gols, aquesta enorme jugada de Sergito Ximénez semblava posar no la sentència, però sí el partit encarrilat. És el 4-2 pel Tejados de la Rubia. La jugada és boníssima de Sergio Ximénez i com David Martínez només ha de controlar el segon pal i marcar porteria buida, ja en porter jugador, l'Àxerum va fer aquesta enorme jugada de combinació que Àlex Bustos acabaria completant en el 4-3 final. D'alguna manera, el Tejados, per tant, pot treure's l'espineta del títol de Lliga que van perdre en l'última jornada davant del Vila de Sitges. Ha estat cosa d'aquests dos equips la temporada perquè el Vila de Sitges no hi era en la competició de Copa, bàsicament perquè en els vuitens de final es van enfrontar Tejados i Vila de Sitges i la victòria va ser contundent en aquests vuitens de final pel conjunt vilanoví per 1-5 al final del partit. Alegria i celebració després de la victòria de Tejados de la Rubia en una competició que ja coneixem de fa molts anys. És la que posa el punt i final a la temporada del futbol sala federat, en aquest cas d'aquesta Lliga Casernes Vilanova. Va haver-hi lliurament de trofeus als millors i també, evidentment, l'alçament de Copa pel Tejados de la Rubia, que ha guanyat un dels dos títols, l'altre ja ho dèiem, el de Lliga, pel Vila de Sitges. Mita, només per acabar, ja saps que estem... Tens temps per fer els apunts? Anava a dir que vulguis, no ho sé, però tens temps. Bueno, jo puc tirar fins que em comentis. No, et volia comentar de Mercato que el Club de Futbol Vilanova ha anunciat el seu primer fitxatge de cara a la propera temporada. Ja coneixíem 3-4 renovacions, però encara no un fitxatge, i és el de Pol Gimeno, un jugador que ve del Cubelles, un Cubelles que encara ara està en competició, perquè la segona catalana és llarguíssima i encara no s'ha acabat. Li queda una jornada que la disputarà aquest cap de setmana, però el Vilanova ja ha aconseguit tancar un dels grans noms, una de les peces més cobejades. També el volia el Sitges. Havia estat els dos equips, tant el Sitges a primera catalana l'any vinent com el Club de Futbol Vilanova Lliga Elit, buscant Pol Gimeno, i al final sembla que s'ha acabat enduent el premi al Club de Futbol Vilanova. Primer fitxatge dels vilanovins. Ara veurem què passa amb Sol Aguado, això t'ho dic jo, a tu, perquè és l'altra gran peça cobejada que té el Cubelles. També és una d'aquelles coses apunta. Sol Aguado, un nano molt jove. Pol Gimeno és lateral dret, vocació ofensiva, 21 anys, un nano que en categories juvenils havia jugat a categories molt altes, al Cornellà, que ha estat els dos últims anys a Cubelles, que ja l'any passat van sonar cants de sirena a veure si abandonava el Pons i Ventura, finalment s'hi va quedar, i aquest any sí que fa el salt a un equip de Lliga Elit. I després l'altre gran nom és Sol Aguado, que l'últim partit per cert es va lesionar, i això va fer que entrés el porter suplent, apunta-ho també, el porter suplent David Trillo va jugar de davanter i va marcar un gol en la derrota del Cubelles al camp de l'Arbós, i a Sol Aguado també ens consta que el volen a Sitges i el volen també a Vilanova. Un tram final de temporada que està sent molt mogut, perquè fins fa 4 dies pensàvem que Capa renovava, però ja et vaig dir que finalment no, i ara tot fa pensar que Javi Pardo, que formava part del cos tècnic del Cubelles i que fins fa un parell d'anys era jugador, serà, sembla, qui agafarà les regnes d'aquest Club de Futbol Cubelles per la propera temporada. El Mercato que ens bulli. Passa que està molt a nivell de comarca, veig que hi ha aquestes disputes a nivell dels municipis de la comarca. Sempre és així, no? Els jugadors més destacats que acaben rebent la picadeta a la porta, i llavors has de decidir si quedar-te a zona de confort a casa, on segur que et cuiden bé, si no,
ho pensaries, o potser intentar fer un salt. Clar, ara mateix està tot molt esglaonat, no? Lliga Elite al Club de Futbol Vilanova, primera catalana a la Unió Esportiva Sitges, segona catalana només al Club de Futbol Cubelles, i a tercera catalana sí que hi tenim un reguitzell d'equips, que sembla que tornen a fer bé les coses i que l'any vinent seran opció. Haurem de veure, per primera catalana, renovat Álvaro Montesinos en la Unió Esportiva Sitges. M'està posant una feinada d'apuntar que no sé si donarem a l'abast. Ara quan acabem el programa et preguntaré a veure en què t'has quedat. Farem un resum. Xavi, gràcies, tindrem molts dies per parlar d'aquest mercato, aquesta nova etapa que ara, a més a mesura que vagin acabant les competicions, doncs anirem traslladant els titulars cap a aquest vessant. Molt bé, ja ens ho passem bé, vull dir, ja està bé. T'espero demà amb més? Sí. Demà Trofeu Primavera, un altre campió de la comarca. Serà demà. Això serà demà, el Xavi ens ho explicarà juntament amb la resta de l'actualitat del territori. Els hi esperem al Blau Notícies, amb els esports i amb tota la resta d'aquesta actualitat del territori. Que vagi molt bé, adéu-siau.